Anem a veure en este vídeo com transferir un programa des del QCASIM i veurem com es mou el robot junt al simulador de manera al mateix temps. Tenim així el QCASIM en marxa en un programa, no dels primers programes que vam fer, crec que està gravat en el vídeo 3, el del quadrat. Si el provem per verificar com era, eren 4 punts i torna a home. Tinc així obert el Real VNC per a poder-me comunicar en el Teach Pendant. El tinc així obert. El primer que vaig a fer, vaig a anul·lar la selecció del programa. El primer que vaig a fer és posar-me, comunicar-me en el controlador. Punxo hacia la rodeta esta i li dic que en comptes de simular vull realment comunicar-me en el controlador directament. Així està sincronitzant-se i ara veurem com es connecta. Ja estic connectat, així em diu que estic running, la simulació està en marxa, sincronitzat i connectat. Molt bé. A continuació, el que vaig a fer és transferir el programa quadrat, que és el programa que tinc activat. Puc transferir, carregar load active program onto controlador, és a dir, carregar el programa al controlador, o puc al revés, descarregar-lo, puc passar-me-lo des del controlador al QCASIM. Així també podria, si me'n vaig a program, des d'ací, si li dic download selection from controller, estaria carregant tots aquests arxius. Alguns es borra, altres sobre no vaig a fer tot això, però puc carregar des d'ací tot aquest projecte. Jo de moment només vaig a carregar el programa quadrat. Li dono així i seleccione, em diu que va sobreescriure-lo perquè ja l'havia transferit, però el sobreescric, li dic OK. Així ara està demanant-me permís d'accés remoto, li dic que sí al Teach Pendant, retirar, i ja tinc així el programa quadrat, tant l'SRC com el .dat. Si l'obric, efectivament veig que el programa que tinc en el controlador, el veureu a través del Teach Pendant, és el mateix que en el QCASIM. Molt bé. A continuació, el que vaig a fer és seleccionar el programa, el seleccione, i directament vaig a regravar els punts, vaig a fer un touch-up de cada un dels punts sobre el meu quadrat que tinc en el meu robot real, perquè evidentment els punts que tinc així gravats en el simulador no van a correspondre en la realitat. El que vaig a fer és directament el P1, agafa el Teach Pendant i maneja el robot. Estic manejant el robot, vegeu com està movent-se. Li dono a... Vaig a gravar un punt P1 per així, més o menys, li dono un poc més de velocitat. Em grava més o menys... Això serà el P1 i li faig un touch-up. Li faig un touch-up des d'ací o des del Teach Pendant, des d'on vull. Touch-up, em diu que ja existe, vaig a sobreescriure-lo, efectivament. Estic treballant en la base 0 i la ferramenta 1, li dic que sí. Ara me'n vaig al P2 i vaig a situar el robot en
Li llevo un poc de velocitat. Vaig a situar-me el robot en el primer cantó. El primer cantó. Més o menys, tampoc, simplement per veure. I aquest punt seria el P2, que li faig un touch-up, i li dic que sí. A continuació me'n vaig al P3, en aquest cas em manegen més X, vaig a buscar l'altre cantó, li torno a fer un touch-up, li dic que sí, me'n vaig al P4 i me'n vaig en més I. Li fem un touch-up i finalment el P5, que em maneja en menys X, i li faig un touch-up. Molt bé. Ja tinc els punts gravats en el meu robot real. Així resetejo el programa i directament vaig a donar-li així a play. En principi, si el fico en marxa, va a manejar-se ja, perquè estic. Ara estic donant-li a l'Hombre Muerto en el Teach Pendant i li dono al botó de marxa del Teach Pendant. En aquest cas no està manejant-se el robot, tinc que així donar-li a la simulació i com estic connectat, ell em demana si vull transferir alguna cosa. Jo no vaig a transferir res així, perquè si no vaig a transferir-li tot aquest projecte. Jo l'únic que li he transferit és el programa quadrat que ja l'he transferit abans. En aquest cas, simplement li dono el play però no transfereix res. Molt bé. Està demanant-me permís d'accés remoto, li dic que sí, i torna a començar, em fiquen a l'Hombre Muerto, li dono el play, i inicia el programa. Inicia el programa i vegem que el robot es maneja junt al simulador. Un poc este seria este primer vídeo on repassem un poc el que han fet. S'han connectat a través del controlador. A continuació han transferit el programa quadrat i una vegada el tenim transferit, en el Teach Pendant el que fem és fer un touch-up a cada un dels punts i li donem així a iniciar simulació i com estic connectat en el controlador veuré que el robot se maneja en el simulador i se maneja el robot real.